Som un aventurer. M'hi he convertit a desgrat, empès d'ací i d'allà pels vents del món. He crescut com l'herba, no sé com. Amb el pas dels dies he après que les persones caminem per una corda tibada sobre l'abisme. Tot i que ho ignorem o procurem ignorar-ho. Tanmateix, jo em considero una de tantes excepcions. He fet 2 guerres i ara sóc a París, a punt d'obrir una finestra. Aquest és el meu projecte més immediat, obrir una finestra. Vull dir que sóc com els trens de la Gare du Nord, que des de l'alliberament de la ciutat es troben en via morta. Una precisió pel que fa a mi. Abans de les 2 guerres ja existia i no ho vull deixar de reconèixer en cap dels dies viscuts. Vaig passar els primers 15 anys a muntanya, a una casa dalt d'un turó conegut com el Puig Boscà. La terra és proximitat, el cel, infinit. Sovint he dormit al ras. Les nits estelades m'he allargat boca amunt i he vist passar el carro de serena. No sotragueja. Si alço els braços, sento com les rodes tan llunyanes em llisquen en els palmells. Em deixen pols de cristall que no m'obre altres ferides que les de l'enyorança.